Aquesta setmana els xics de Granollers han donat les gràcies als patrocinadors i col·laboradors que els donen suport per segon any consecutiu. Tots ells han rebut aquest dijous un obsequi de la colla com a mostra d'agraïment. Aquesta temporada els xics han comptat amb 14 patrocinadors, més dels que habitualment tenen arran del viatge a Turí, on la colla va actuar en el marc de la pleca internacional de Difolc. Al marge dels patrocinadors de Turí, la colla també ha agraït el suport a 11 col·laboradors habituals, entre ells Vallès Oriental Televisió. L'acte s'ha fet dins el calendari d'actes de la 24a Diada dels Xics de Granollers. I sobre aquesta diada parlem tot seguit amb el Xavi Álvarez, president de la Colla dels Xics. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bona Gràcies nit. A vosaltres. Bé, d'entrada, comencem potser parlant d'aquest acte d'agraïment als patrocinadors i col·laboradors per segon any. La raó de ser d'aquesta activitat? Bé, eh, l'activitat castellera és una activitat que logísticament és complicada i necessita del suport de, de molta gent creiem que és just al cap de l'any doncs agrair a tota la gent que ens ha ajudat a fer realitat totes aquest, tot aquestes actuacions i tallers que fem per, per arreu del territori i bueno, és una forma de transmetre tot el que hem anat fent al llarg de l'any en aquesta gent. Mm -hmm. Parlem ara sí, llavors, de la Diada Castellera per aquesta 24a Diada per aquest cap de setmana. Quines seran les principals activitats? N'hi ha diverses que ja han estat realitzant, però sobretot, què, què és el que estan preparant de cara a aquest cap de setmana? Bé, aquest cap de setmana hi ha dues actuacions molt interessants, la diada de vigília el dissabte a les 6 de la tarda, on actuarem amb castells d'Andorra, és una, és una diada on nosaltres escafem motors, l'aprofitem per escalfar motors, i el dia següent eh, doncs tenim una, una diada molt important per nosaltres, és la, bueno, la nostra diada, i actuem junt amb els castellers de Sants i els Minyons de Terrassa en una actuació que promet ser molt interessant i animo a tota la gent a venir-nos a veure a les 12 a Plaça, eh, on es veuran castells molt interessants, de, de ben segur. Com és habitual també han organitzat assajos especials un aquest dimarts i un aquest mateix divendres d'aquí pocs minuts. Sí, d'aquí pocs minuts ja hauria de començar Què... l'assaig especial. Què entenem per assaig especial? Bé, l'assaig especial és un assaig on es fa una crida a tota la gent que, que bueno, al llarg de l'any pues, pot participar i potser no ve amb molta assiduïtat, o que, camises velles que, que fa un temps que no, que no venen, però també és una oportunitat per, per obrir les portes a castellers nous, a gent que pugui estar interessada en el fet casteller i que es pugui unir a nosaltres. Llavors, un assaig especial és un bon moment per, uh, per venir a veure un assaig casteller perquè hi ha molta gent, si, pot, si hi ha molt ambient, i, bueno, si poden veure estructures es, es, es molt interessants, en no, a l'assaig. Qui s'hagi sentit al·ludit ja sap, a les 9, al local de la Troca... A la Troca, encara, sí, sí. Encara trobaran allà els xics de Granollers. Uh -huh. L'any passat eh, els van escollir millor colla de buit? Sí, sí. Aquest any en quin nivell estem? Bé, jo crec que hem mantingut el nivell. Eh, al llarg de l'any hem tingut eh, més i menys. Eh, una colla castellera també passa a vegades per algun entrebanc, però crec que estem en un molt, molt bon moment i crec que ens hem eh, refet d'algun moment eh, una mica complicat i crec que ara estem eh, amb una bona, una bona opció per poder fer bons castells ara, eh, aquest diumenge. I aquest any vostès en... van fer aquesta expedició a Turí. No sé si ja ha previst fer alguna altra escapada en els propers mesos, similar a la que em fan fer a Turí. Bé, estem, estem explorant opcions. Ho veiem eh? en imatges, la... són ara sí, sí. del dia que van marxar cap, a, cap allà. Sí, sí, han estat, ha estat un viatge molt, molt, molt interessant, on hem pogut fer molta convivència entre tots nosaltres. Ja en fem molta, però aquí n'hem pogut fer molta més. A més a més, ens, ens omple d'orgull poder anar arreu d'Europa i bueno, portar el nom de la nostra ciutat allà on tenem. Doncs bé, com que creiem que són, són viatges molt interessants, sí, estem preparant, no tenim res en concret, però de ben segur, en els propers dies, eh, doncs, sortirà algun, algun viatge, segur. Crec que aquesta qüestió els hi plantejo cada vegada que, que tinc ocasió, però... Eh, ¿Fa falta gent a la colla? Fa falta patrocinadors? Fa falta col·laboradors? Mm. Què és, és el que fa falta, si fa falta alguna cosa? Va, fa falta... sempre fa falta de tot, perquè una colla castellera sempre vol fer més. Eh la superació personal és una... La superació personal i de colla és una, una de les coses que busca. Eh, jo animo a tothom que vulgui conèixer el fet casteller a unir-se a nosaltres. O sigui, sempre fa falta gent i qualsevol patrocinador que vulgui també doncs, unir-se a, la nostra entitat doncs, tindrà les, les portes ben obertes. De fet, jo sempre dic que, que en els assajos de Xic sempre les portes estan obertes, tothom pot entrar, ningú li demanarà cap eh, credencial a ningú i, per tant, eh, és una forma d'animar la gent a que vingui. Acabem aquí l'entrevista. Xavier Álvarez, president de la Colla dels Xics de Granollers, gràcies per estar aquí gràcies. i bona diada Castellera. Moltes gràcies.